El Centre de Formació de Persones Adultes Montserrat Roig va néixer l'any 1978 amb el nom d'AFA, Martinet de Nit, a l'antic barri de la Perona. Quan la Perona va desaparèixer l'any 1989, l'escola es va ubicar al barri del Besòs, als locals de l'Associació de Veïns de la Rambla Prim, i a l'any 1993 l'escola es va tornar a traslladar a la tercera planta del Centre Cívic Besòs. 20 anys després, al llarg del curs 2013-2014, el districte de Sant Martí posa a la disposició del Consorci Educatiu de Barcelona un nou equipament educatiu públic a la Rambla de Poblenou. Un any més tard, el 28 de juliol de 2015, l'escola canvia de nom a Centre de Formació de Persones Adultes Montserrat Roig, un homenatge a l'escriptora i periodista Montserrat Roig. El centre és un espai per a l'educació permanent de les persones adultes, on ofereixen a tots l'oportunitat d'iniciar-se o aprofundir en matèries. Formació instrumental bàsica, formació per al món laboral i formació per l'oci i la cultura. També dona l'oportunitat d'accedir a altres estudis dins del sistema educatiu i fer possible l'entrada al món professional i laboral. A la vegada, és un espai que ajuda a entendre i analitzar de manera crítica la societat on vivim, fomentant la participació, la cooperació i la responsabilitat, vetllant per la formació permanent i integral de les persones. Durant el curs, el centre fa activitats com la Setmana Cultural, on els alumnes poden gaudir de diferents tipus de tallers, ja sigui de cuina, de ioga, i d'altres, a més de sortides a diferents llocs com a museus, el teatre i molt més. L'escola té aproximadament uns 466 alumnes, que van des dels 17 anys fins als 80, tots ells de diversos països i cultures, amb un mateix pensament en comú: aprendre per millorar el seu futur gaudint d'un bon ambient. I ara anem a conèixer alguns dels alumnes. ¿Com vas conèixer el centre? El centro lo conocí a través de internet. La verdad es que metiéndome un día en internet necesitaba un instituto para cursar las asignaturas que me quedaban de la ESO y encontré este centro y la verdad que vine a visitarlo y me encantó. Porque yo estoy estudiando en el Civic Centro de Besòs y las profesoras de ahí me dijeron que a mí necesitas más para estudiar y ellos me mandan aquí. Un dia passejant per aquí pel barri, vaig mirar i dic, ostres, un casal d'aquests. Vaig passar dintre i vaig preguntar i em van dir que sí. Soc veïna i passejant vaig veure adults estudiant i soc molt curiosa i vaig dir, bueno, a veure què estan estudiant. Vaig entrar, llavors em vaig enterar el que feien, tots els cursos. Per què vas tornar a estudiar? Porque en toda la empresa me pedían la ESO y dije, bueno, pues como nunca es tarde, digo, vamos a sacárnoslo. Jo, com que tinc 57 anys, ja fa molts anys que no vaig deixar d'estudiar, sempre faig alguna cosa. Crec que sóc una persona molt inquieta i necessito fer alguna cosa. Per tant, vaig començar a acabar d'estudiar. Què és estudiar per tu? Una necessitat o una motivació? Para mí es una necesidad, sobre todo una necesidad porque al día de mañana necesitas tener tus estudios. Estudiar para motivación, porque es muy importante. Un día si me gusta trabajar, es importante tu puedes comunicar en el personal. Per mi és una necessitat. Ja he dit que som molt curiosa i tot m'interessa i el saber. Yo creo que estudiar es una voluntad, porque al final
Uno obviamente necesita estudiar para llegar a cierto nivel académico y para trabajar, pero la verdad es que si uno no tiene voluntad ni motivación para hacerlo, no lo va a hacer nunca, aunque por mucho que se lo pidan. Es una motivación, porque si quiero hacer algo en el futuro o si quiero trabajar, es bueno para mí. Què opines respecte a la implicació dels professors amb els alumnes? Està bé, molt ben implicats. S'esforcen ells. Los profesores son muy amables, ayudan a muchos. Pues amb el professor que tinc, si tinc dubtes ho pregunto i crec que de moment a mi m'ho ha resolt. Molt bona perquè estan a damunt teu, si tens algun dubte te l'expliquen, si encara seguis amb el dubte, que a vegades m'ha passat a mi. Te tornen a explicar més poc a poc. Son muy buenos y cuando me necesitas algo, cuando no puedo estudiar bien o no me entiendo bien, y ellos me explican bien y son muy buenos. Et sents còmode amb l'ambient? Sí, la verdad es que sí, el ambiente es muy bueno en general, la gente es muy agradable, los profesores también. La verdad que yo creo que hay un buen ambiente en el centro. Doncs jo, a l'ambient que hi ha, des d'un principi allò que comences quan ets jove, que penses que m'hi trobaré, amb el curs que ja està molt avançat, em trobo supercòmode, estic molt contenta i feliç. Quina puntuació li dones a l'escola, de l'1 al 10? És molt bona, no sé, es una entrega, un 9 o así. Sin duda un 9, un 10, la verdad que funciona muy bien, yo estoy muy contenta. Un 8. Però jo crec que tothom se sent molt bé, i jo poso un 8. El 10 no, un 9. Le doy un 9. 9. Pues un 7, perquè millorin una miqueta les coses, un 7. Gràcies per la vostra col·laboració. A vosaltres. L'escola posa a la disposició dels alumnes i futurs alumnes una pàgina web on poden informar-se dels horaris, activitats i de molt més. Doncs això és tot. Podràs trobar el centre a la Rambla del Poblenou, número 130. També a la tercera planta del Centre Cívic del Besòs, a la Rambla